Hi ha un llibre per a cada lector i per a cada moment de la vida, així que només cal trobar l'adequat. Hola nació, el meu nom és Roser Regolf Cazorla, soc periodista i em podeu trobar parlant de llibres a les xarxes com les ulleres de llegir. Un projecte personal que va néixer fa 4 anys i poc com un raconet d'autocura i un diari de lectures. A xarxes, sobretot a Instagram i a TikTok, m'agrada fer ressenyes i parlar de llibres de forma informal, de la mateixa manera que ho faig amb les meves amigues. Al final, els llibres que recomano són els que jo llegeixo, així que majoritàriament reflecteixen els meus gustos literaris, que van des de la novel·la contemporània, els clàssics o de tant en tant fins i tot alguna cosa més juvenil. Després estan les col·laboracions en les editorials, són les que em permeten una mica obrir mires i descobrir llibres que possiblement per mi mateixa no hauria conegut o no m'hauria atrevit a llegir. Sempre hi ha espai per al català, a tot arreu. És gràcies als creadors que no canvien de llengua els seus vídeos i als usuaris que els agrada veure contingut en català. El que importa és que tinguem la voluntat de parlar català, de parlar la nostra llengua allà on anem. M'agrada llegir varietat d'autors i autors, però les que més es repeteixen a la meva prestatgeria podria dir que són només un grapat. Mercè Rodoreda, Txell Feixas, Marta Orriols, Maria Climent, Eva Baltasar o Irene Solà si parlem de les catalanes, i després també afegiria Jane Austen i les germanes Bronte, Colette, Agatha Christie o Sally Rooney. Hem sentit molt a dir que als joves no els interessa la literatura i jo crec que això no és veritat. Només cal donar una ullada als fenòmens de Bookstagram i BookTok i com continuen creixent cada dia. També se'ns ha presentat les xarxes socials i les pantalles en general com una cosa oposada a la lectura i ara ens trobem que es complementen, perquè és a les xarxes on molts joves s'interessen pels llibres i troben sobretot un espai on descobrir lectures d'acord amb els seus gustos. I també troben un lloc per a compartir opinions sobre llibres i sobre les seves lectures. També és el que em va passar una mica a mi, que vaig decidir obrir les ulleres de llegir com un diari personal, com un diari de lectura, i a l'octubre farà 5 anys. Això sí, aquestes recomanacions jo crec que no poden treure mai la importància de les llibreries de barri i les biblioteques, on ens poden acabar d'acompanyar per trobar la lectura perfecta.